Bon vespre, és dimecres 22 de febrer. Les proves d'ADN han confirmat que les restes exhumades a la fossa comuna del cementiri de Reus el passat mes de desembre pertanyen al militant antifranquista Cipriano Martos, originari de Granada, però que va migrar a Sabadell. El 1973 va ser detingut i interrogat amb tortures a la caserna de la Guàrdia Civil fins que una ingesta d'àcid sulfúric va provocar-li la mort. El desmantellament dels horts il·legals de Can Llong i Cifuentes ja és una realitat. Des d'aquest dimarts, l'Ajuntament de Sabadell ha iniciat un operatiu per recuperar les parcel·les que durant els últims anys han estat font de problemàtiques diverses, com consum de drogues, soroll, baralles i fins i tot alguns incendis. El consistori preveu que el desmantellament serveixi per evitar els riscos i les molèsties que generen aquestes pràctiques. En un futur s'hi construirà habitatge públic. Joan Barberà i Soler ha rebut aquest dimarts el trofeu a l'esportivitat que concedeix el Panatlón Club Sabadell. El jove palista del Club Natació Sabadell va rebre aquest guardó que premia l'honestedat i el fair play per una acció que va succeir la temporada passada a les semifinals per equips del campionat de tenis taula celebrat a Cartagena. I en cultura, 12 exposicions i un seguit d'activitats formaran la nova temporada als museus municipals de la ciutat. La moda, la fotografia, les arts visuals i la dona en l'art seran els temes més destacats d'una oferta que s'ha presentat aquest dimecres a l'Ajuntament de Sabadell. Per primer cop, els museus d'art i història i l'arxiu històric s'uniran per oferir un projecte sobre la història de la fotografia a la ciutat fins a la Guerra Civil. La Conselleria de Justícia ha confirmat que les restes exhumades a la fossa comuna del cementiri de Reus el passat mes de desembre pertanyen al militant antifranquista Cipriano Martos, originari de Granada però que va emigrar a Sabadell. Ho ha confirmat la consellera aquest dimecres en una visita a la ciutat. El Departament de Justícia, Drets i Memòria de la Generalitat ha confirmat que les restes exhumades de la fossa comuna del cementiri de Reus a finals de l'any passat pertanyen al militant antifranquista Cipriano Martos, que va viure a Sabadell. Les societats democràtiques avançades dignifiquen la memòria d'aquells que han lluitat per les llibertats, pels drets. La democràcia no ens la va regalar ningú i crec que és el deure del govern de la Generalitat rescatar la memòria de tots els ciprianos que van lluitar per la Catalunya que avui tenim. El 10 de gener, l'equip arqueològic va confirmar que dels 41 exhumats, un era compatible tant amb les característiques físiques de Cipriano com amb les ferides que presentava. Les restes es van traslladar al laboratori per iniciar la investigació i el resultat de les proves ha ratificat que les restes es corresponen amb les de Martos, convertint-se en la 20a persona exhumada identificada a Catalunya des de la creació del programa d'identificació genètica l'any 2016. Bueno, de que haya salido positivo todo esto me alegra un montón y agradezco todo el esfuerzo que ha hecho todo el mundo por la causa y además por toda la causa de tantísimos como fueron víctimas. Y de que haya salido todo positivo, pues me satisface. Bastante. Es decir que mi agradecimiento a todos cuantos han movido ficha para que esto vaya adelante. Cipriano Martos va ser un militant antifranquista nascut a Granada que va emigrar a Catalunya on va ser detingut el 1973 i va patir un interrogatori amb tortures a la caserna de la Guàrdia Civil de Reus fins que una ingesta d'àcid sulfúric li va provocar la mort. Aquest dimarts començava el desmantellament dels horts il·legals ubicats a Can Llong i Cifuentes. La intervenció arriba després dels tràmits legals i administratius impulsats per l'Ajuntament de Sabadell i Vimosa per desocupar les parcel·les. Un cop recuperades, es destinaran a habitatge públic. El desmantellament dels horts il·legals de Can Llong i Cifuentes ja és una realitat. Des d'aquest dimarts, l'Ajuntament de Sabadell ha iniciat un operatiu per recuperar les parcel·les que durant els últims anys han estat font de problemàtiques diverses com consum de drogues, soroll, baralles i fins i tot alguns incendis. El consistori preveu que el desmantellament serveixi per evitar els riscos i les molèsties que generen aquestes pràctiques.
Com us dic, fa dos anys ens vam reunir amb els veïns i veïnes d'aquí i ens van demanar, sisplau, doncs, que retiréssim tots aquests horts il·legals. Després, com us deia, de dos anys de feina, finalment avui doncs, aterrem aquí i estem desmantellant tot aquest espai, sobretot també perquè són parcel·les de Vimussa que en un futur hi ha d'haver habitatge de protecció oficial per poder-se construir. Jo des d'aquí agrair als veïns la paciència, ha sigut un procés que no és ràpid, ha sigut un procés lent. El desmantellament arriba després dels tràmits legals i administratius impulsats per l'Ajuntament i per Vimussa. Això els han permès obtenir l'autorització per poder fer la intervenció o el desistiment per part dels ocupants de mantenir l'ocupació il·legal de les parcel·les. Aquest operatiu es mantindrà actiu fins a la recuperació de totes les parcel·les ocupades, incloses les que són de propietat privada. Un cop acabada la intervenció per recuperar les parcel·les de titularitat municipal, el consistori preveu construir-hi habitatge públic. I la Crida per Sabadell se suma a les candidatures populars i alternatives del Vallès per mostrar el seu suport a la convocatòria contra el quart cinturó. Ens ho explica la nostra companya Marta Alvira. La Crida per Sabadell ha refermat el seu rebuig cap al quart cinturó aquest matí en una roda de premsa a la plaça Sant Roc. Considerem que cedir aquesta proposta en plena negociació dels pressupostos ens mostra una vegada més que el model de país d'Esquerra Republicana no dista gens de la proposta del PSC. Totes les dues formacions continuen posant per davant els interessos partidistes, els del nostre territori. També volem recordar que tant l'alcaldessa Marta Ferrés com l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han sigut un dels promotors del quart cinturó, que ara l'anomenen la Ronda Nord. Anuncien que se sumaran a la manifestació contra el quart cinturó aquest diumenge a les 12 a la plaça Creu Alta. Volem una connexió real entre els municipis del Vallès amb transport públic i col·lectiu. Volem un transport públic assequible a la classe treballadora. I, en definitiva, volem un país i un Vallès que necessita d'inversió en infraestructures ferroviàries, no en ciment, perquè el transport públic sigui realment competitiu al cotxe privat i que esdevingui una alternativa real. Cap a les 4 de la tarda de dimarts es va proclamar un incendi en un habitatge al carrer Sagarra. S'hi van desplaçar 3 dotacions dels bombers, una ambulància del SEM i una unitat de la policia municipal. No es va atendre cap persona i les causes de l'incendi encara es desconeixen. Una hora més tard, un home de 41 anys va ser detingut al passatge Sant Bernat després que una unitat de la policia municipal l'identifiqués per una infracció de trànsit. Es va procedir a la seva detenció per un presumpte delicte d'incompliment d'una ordre d'allunyament d'una persona propera a la zona. Quan passaven 4 minuts de les 12 de la nit d'aquest dimecres, els Mossos d'Esquadra van detenir el conductor d'un turisme per alcoholèmia positiva. L'home de 28 anys va donar 0,85 a la prova i s'enfronta ara a un delicte contra la seguretat viària. A 1:15 de la matinada, davant el COAP Sant Fèlix, es va identificar una persona que presumptament consumia drogues a la via pública. L'home de 62 anys va ser detingut per un presumpte delicte d'incompliment d'una ordre d'allunyament, en aquest cas d'un establiment proper a la zona de la detenció. I la policia ha detingut aquest dimecres el pare de les germanes de Terrassa que van ser assassinades al Pakistan fa prop d'un any. Les investigacions policials el vinculen amb la planificació del doble assassinat. La Fiscalia de Terrassa va obrir diligències per investigar la possible implicació dels familiars de les noies perquè viatgessin al Pakistan. Aquest dimecres al matí, en un operatiu conjunt de Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra han detingut el pare de les germanes assassinades al Pakistan el passat mes de maig. Ghulam Abbas ha estat detingut perquè se'l vincula amb el feminicidi de les seves dues filles. Agents de Mossos d'Esquadra han escorcollat la vivenda situada al carrer de l'Historiador Cardús, al barri de Sant Pere Nord, on resideix el detingut. Les investigacions policials el vinculen amb la planificació del doble assassinat. La Fiscalia de Terrassa va obrir diligències per investigar la possible implicació dels familiars de les noies perquè viatgessin al Pakistan. Les joves que vivien a Terrassa van morir a mans dels seus germans ja empresonats al país asiàtic quan van anar a visitar la seva mare al seu país d'origen. Van ser víctimes d'un crim d'honor i és que totes dues van negar-se a uns matrimonis concertats amb dos cosins. Les dues noies de 21 i 23 anys van anar al Pakistan a veure els seus familiars. En arribar s'haurien trobat amb la circumstància que, sense saber-ne res, estaven casades amb dos homes que ni coneixien, fruit d'un acord previ entre famílies. Les noies s'hi haurien oposat, una negativa que la família s'hauria pres com un deshonor i hauria decidit dur a terme el crim.
Les estafes són cada dia més freqüents a causa de l'augment de l'ús de les tecnologies per gestions o tràmits. La majoria tenen com a objectiu sostreure diners d'un compte bancari o obtenir algun benefici econòmic directe. Per saber quines són les estafes més freqüents i com podem protegir-nos, avui parlem amb l'agent de relacions de la comunitat, César Galván. Bon vespre. Hola, bon vespre. Explica'ns quins són els tipus d'estafa més freqüents. Bé, darrerament l'increment més gran, diguéssim, de les estafes que estem trobant, estarem parlant d'estafes que es realitzen per via telemàtica, via internet. És el gran boom que tenim en aquest fet. Hi ha diversos noms, no? Smishing, phishing, en què es diferencien cadascuna? Sí, quan parlem de phishing, el que estem parlant és de que la víctima rep, doncs, mitjançant una adreça electrònica, doncs un enllaç que el porta a una pàgina que és idèntica o pretén ser-ho a la, per exemple, una entitat financera o l'entitat que vol doncs, agafar aquest rol, no? per portar a terme l'engany. Això seria el phishing, estrictament parlant. Després tenim altres, com bé has dit, que és el vishing, que seria doncs, quan intenta enganyar-te, intenten aconseguir les teves dades bancàries mitjançant una trucada de telèfon. I l'smishing, que és seria el mateix, però quan ho porten a terme doncs, mitjançant un missatge de text. El 2022 veu tancar amb un nombre molt elevat de denúncies sobre aquests casos. Mm-hmm. És correcte. Es van denunciar 92.000 casos d'estafes, i sí que és cert que ens temem, que bueno, estem segurs que hi ha molta xifra negra, perquè hi ha molta gent que per un motiu o per un altre moltes vegades tampoc ho acaba denunciant, però sí que hem comprovat que és veritat que aquests fets delictius exponencialment han anat creixent any rere any. Quins serien els col·lectius més vulnerables de patir algun tipus d'estafa? La veritat és que tothom, perquè moltes vegades el que sí que hem detectat és que és un tipus aquesta estafa és una tipologia que tots podem estar subjectes a patir-la, perquè s'aprofiten moltes vegades de la immediatesa aquesta del dia a dia que portem, de que tot ha de ser ja, de que tot doncs, ha de ser al moment, i ho fem des de qualsevol lloc. Vull dir, moltes vegades qualsevol de nosaltres igual estem comprant i portem el telèfon mòbil a sobre i rebem un missatge d'un avís del que sembla ser la nostra entitat financera que ens està demanant que facilitem una sèrie de dades, entre elles doncs, dades com el número PIN o confirmar el número PIN, per exemple. No? I és això, vull dir, no hi pensem. Si estem comprant o estem fent no sé què, no estem, diguéssim, alerta, i això pot fer i fa que siguem víctimes potencials tothom. No? Aquesta immediatesa, aquesta sensació de no perill que dona moltes vegades tot el que té a veure amb internet i els seus usos, doncs fa que, malauradament, tots estiguem al focus d'aquesta tipologia de delinqüents. Quins serien alguns consells o algunes pràctiques que podem fer com a ciutadans per protegir-nos? La primera és el que dèiem una miqueta ara, vull dir, centrar-nos, desconfiar de la immediatesa. No? Moltes vegades ens diran, si no posem les dades o confirmem ara, en aquest moment, ens bloquejaran el compte o no rebrem no sé quina comanda o coses d'aquesta tipologia. No? Llavors, el primer de tot és calma i pensar que doncs, tot té el seu moment i el seu temps. Si ara estic fent altra cosa i no estic concentrat i no estic atent, doncs això seria un primer consell. Després, desconfiar també de moltes vegades també les connexions que fem amb wifis públics, perquè això pot facilitar també que hi hagi altra gent que tingui accés a les nostres dades d'una manera més fàcil. Per tant, això també seria important tenir-ho en compte, tot el tema aquest de les connexions. No clicar enllaços de tot el que ens creï sospita, diguéssim, si és un enllaç que hi cliquem i ens porta a una pàgina que pot tenir l'aparença de ser la nostra entitat financera, però, insisteixo, desconfiem. La nostra entitat financera no ens demanarà segons quines dades per un correu electrònic ni ens enviarà segons quina trucada. Per tant, desconfiem de tot en aquest sentit. Ja ho farem demà. Jo ja trucaré a un telèfon, no el que em faciliti aquella persona que ha contactat amb mi. Ja buscaré jo el telèfon de la meva entitat financera o m'adreçaré personalment. Seré jo proactiu i seré jo qui acabaré de confirmar aquestes dades, i ho faré demà, no hi ha pressa, d'acord? Aquesta és una cosa a tenir en compte.
Al final deies ara que sospitem una mica de tot, són les entitats bancàries oficialment que sovint envien missatges també de que nosaltres no us demanarem, no, com a clients, a certes dades. Aquestes campanyes creus que ajuden a que la gent sigui menys propensa a caure en estafes? Evidentment, tot ajuda, aquesta difusió que em fan, i ells la fan precisament perquè en saben que moltes vegades els seus clients són víctimes potencials, no? I saben després el que hi ha darrere de tot això i el que implica. Llavors estem parlant de denúncies, estem parlant de gent descontenta perquè igual l'entitat no se'n vol fer càrrec o no se'n fa càrrec d'aquesta estafa, d'aquesta despesa que hi ha hagut. Llavors ells també són molt proactius i de fet són una part molt important, no? Dins d'aquesta solució global que volem donar. Llavors sí, tot ajuda. Al final la suma, el que estem fent avui també ajuda. Tot. Hem d'anar sumant esforços i intentar, doncs, això, com a mínim, que aquesta dada que va cap amunt, doncs, que no sigui tan, cada vegada tan alta. Sí, sumem els esforços, seguim fent i malgrat tot caiem en aquestes estafes i som víctimes d'una estafa, quines opcions tenim? La primera és posar un coneixement de la policia, posar denúncia dels fets, denunciar d'una manera immediata està molt clar. Evidentment, fer un recull de tota la informació que tinguem, si tenim correu, si hem contestat alguna adreça electrònica, algun telèfon, tota la informació que puguem aportar, ens la guardem i també la facilitem a l'hora de posar la denúncia. També hem de contactar amb l'entitat financera, doncs, perquè ells també puguin posar ja remei i aturin, perquè a vegades això dura diferents dies i llavors s'ha de tallar, no? Llavors, contactar també amb la nostra entitat financera per tal que no efectuï més pagaments. Una miqueta seria això, fer tot aquest recull d'informació i posar un coneixement, en aquest cas, de la policia. Doncs César, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i per tots aquests consells que esperem que evitin moltes futures estafes. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bona nit. I en esport, Joan Barberà Soler ha rebut aquest dimarts el trofeu a l'esportivitat que concedeix al Panathlon Club Sabadell. El jove palista del Club Natació Sabadell va rebre aquest guardó que premia l'honestedat i el fair play per una acció que va succeir la temporada passada a les semifinals per equips del campionat de tenis taula celebrat a Cartagena. El Panathlon Club Sabadell ha fet entrega un any més del seu tradicional premi a l'esportivitat. A la 18a edició, el guardonat ha estat Joan Barberà Soler, un jove palista de 13 anys del Club Natació Sabadell, que va protagonitzar un moment de fair play esportiu la temporada passada, durant les semifinals del Campionat d'Espanya a la vida tenis taula per equip celebrat a Cartagena. S'enfrontaven al Club Natació Sabadell i la Zúbia amb avantatge favorable en aquell moment de 2-1 pel conjunt sabadellenc. En el quart punt de l'eliminatòria, Joan Barberà tenia l'oportunitat de certificar l'accés a la final, però en aquell moment el jove de Sabadell va decidir ser honest. En un partit molt important, que al final vam acabar perdent, doncs en el meu partit, quan anàvem 2-1 i 12-12, un resultat similar, doncs el meu rival va com russar el canto i llavors al principi no, ell no ho va veure i es pensava que jo havia fet el punt, però jo li vaig dir que sí que havia tocat i al final doncs es van portar ell el punt i al final el partit. Al llarg dels anys i això, doncs al final la teva família i els amics i les persones que t'acompanyen, doncs al final doncs t'ajuden i com t'ensenyen coses que al final doncs, potser surten representades d'aquesta manera o diferent. El Club Natació Sabadell va acabar perdent aquella eliminatòria, però aquesta acció ha estat reconeguda mesos després amb el Premi a l'Esportivitat del Panathlon Club Sabadell, que se li va fer entrega aquest dimarts a Joan Barberà Soler al Casal Pere IV. L'acte va estar conduït pel cap d'antena de Ràdio Sabadell, Sergi Garcés, i va comptar amb la presència del president del Panathlon, Josep Masip, el president d'Honor, Martí Sala, i la regidora d'Esports, Laura Reyes. Joan Barberà Soler, molt emocionat, va rebre el guardó acompanyat de la seva família. I avui hem conegut la sanció per l'expulsió de Miqui Lladó en el partit davant l'Eldense. El comitè de competició ha sancionat el tècnic del Centre d'Esport Sabadell amb dos partits per tirar una ampolla a la gespa de manera agressiva i dir-li a l'àrbitre: això és una vergonya. Ara Lladó resta a l'espera de la sanció per les seves duríssimes declaracions en la roda de premsa posterior, que podria ser d'entre 4 i 12 partits més. Sigui com sigui, el tècnic Arlequinat va tornar a disculpar-se públicament en declaracions al club.
Demanar disculpes públiques, sens dubte, no? A l'Eldense, al seu president, al club, als integrants, a l'afició. És un club doncs fantàstic, ho vaig dir també en roda de premsa, amb una plantilla fantàstica, amb un cos tècnic espectacular. I a partir d'aquí, doncs això, disculpes públiques. I en cultura, 12 exposicions i un seguit d'activitats formaran la nova temporada als museus municipals de la ciutat. La moda, la fotografia, les arts visuals i la dona en l'art seran els temes més destacats d'una oferta que s'ha presentat aquest dimecres a l'Ajuntament de Sabadell. El Museu d'Història mostrarà peces inèdites, com els vestits creats per modistes sabadellenques des de finals del segle XIX, en una exposició homenatge que s'estrenarà el 8 de març amb motiu del Dia Internacional de la Dona. L'Escola del Bosc a Can Rull serà una altra de les exposicions de la temporada, que aprofundirà en l'obra educativa del govern municipal de la Segona República. En el marc de la Festa Major, el museu estrenarà A la vora del foc, una mostra que posarà en valor objectes en relació amb el foc. Per la seva banda, el Museu d'Art acollirà diverses exposicions, com Restitució, un diàleg intergeneracional entre Maria Burgués i Roc Parés. Art i Paraula presentarà la poesia com a generadora d'imatges i sensacions. Una altra de les ofertes serà el documental Geòrgia i altres qüestions, del sabadellenc Xavi Ristol. A partir de l'octubre es podrà veure De l'objecte, el paisatge i el temps, de Guillem Celada, Premi Sabadell Obert 2022. Guillem Celada, que és el seu treball com a creador, que també té un important paper com a historiador del disseny, entre d'altres aspectes, però presentarem perquè va ser el guanyador de la beca Sabadell Obert, que com sabeu amb l'Estruc que atorguem a creadors de la ciutat doncs, que destaquen en aquell moment per algun projecte o alguna idea, en el marc de l'art emergent que organitza l'Acadèmia de Belles Arts. A més, el Museu d'Art programarà dues exposicions temporals. Al març s'estrenarà Dones de Galeria, amb una mostra dedicada a les dones sabadellenques que van ser representades artísticament i de l'oblit a la revolta, Deesses Invisibles, un projecte que mostra el treball de 5 dones. La novetat més destacada de la temporada serà l'estrena de Sabadell davant la càmera, fruit de la col·laboració entre els dos museus i l'arxiu. És un projecte sobre la història de la fotografia a la ciutat fins a la Guerra Civil. En aquest sentit, l'arxiu històric iniciarà el tractament de prop de 900.000 imatges del fons personal del fotògraf Antoni Carbonell i del Diari de Sabadell. Per primera vegada doncs, encetem el meló i hi posem les mans per començar-hi a treballar. Estem parlant d'un fons de fotografies des de 1977 fins a 2017 i és un fons immens que evidentment el començarem a treballar i no l'acabarem ni aquest any ni el que ve. Són 305.000 imatges en paper, més unes 500.000 de digitals, per tant això ja dona una mica la idea de les dimensions del projecte. Tot plegat configurarà la programació dels Museus d'Història i Art i l'Arxiu Històric de Sabadell. I avui hem tingut un dia mig ennuvolat a l'espera de pluges en els propers dies. Ens ho expliquen els companys del Servei Meteorològic de Catalunya a la previsió del temps. Hola i benvinguts a l'Espai del Temps. L'iniciarem, fem un breu repàs del que ha estat la jornada de dimecres en conjunt, marcada per la nuvolositat que ha estat força abundant en el conjunt de Catalunya al matí i a la tarda, a més han crescut algunes ennuvolades a punts del prelitoral, tot i que també hi ha hagut algunes ullades de sol al centre del dia. Parlarem de cara a dijous, però d'augment d'inestabilitat passa un sistema frontal que arriba des del nord-oest i que escombrarà Catalunya. El matí serà un matí, sobretot, rúfol, amb cel molt tapat i hi ha alguna primera precipitació que podria arribar des de l'oest. Però serà, sobretot, a partir de migdia, quan sigui més extensa, més abundant i continuada i afecti a gran part de les comarques del litoral i prelitoral central. Amb la temperatura màxima clarament a la baixa, moderadament més baixa, també la mínima, que a més es donarà al final de la jornada. A mitjà termini parlarem d'una situació divendres una mica més tranquil·la, amb temperatura baixa i dissabte amb la possibilitat d'alguna precipitació més. De moment això és tot. I això és tot. A continuació, l'impuls avui sobre la rebaixa de l'IVA. I tot seguit no us perdeu un nou programa d'Impactes. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies i bona nit.
El govern espanyol va aprovar certes mesures per amortiguar la pujada de la inflació dels últims mesos motivada pel conflicte entre Rússia i Ucraïna. Entre aquestes mesures es troba la rebaixa dels impostos en els subministraments com ara el gas o la llum. Una de les més destacades és la reducció de l'IVA del 4 al 0% en els aliments de primera necessitat com ara els ous, el pa o el formatge. Una mesura que els consumidors asseguren no notar gaire. No se nota apenas nada. No nos supone nada que el pan baje 3 céntimos y no nos supone nada que nos bajen unos céntimos. Pues els ous és un 4%, són 8 cèntims a la dotzena, vull dir, és misèria. Però bueno, val més això que res. Yo creo que no, porque a nosotros no nos ha llegado, nosotros no hemos notado una bajada, al revés. Cada vez que vas a comprar ha subido todo algo. Entonces, sinceramente, no sé si es que ha subido tanto que por eso no se nota, o és que realment se queda en algun sitio, ese IVA. Productes com l'oli i la pasta també han vist reduït l'IVA del 10 al 5% i hi ha sectors que demanen que també redueixi l'IVA dels seus productes. És el cas de la carn. Els carnissers consideren que hagués sigut més efectiu reduir l'impost que es paga pels seus productes. Doncs la veritat no entenc per què redueixen o donen exempció al... els IVAs del 4% quan ja el tenen super reduït i amb un IVA com pot ser el de la carn, el peix, etc., que són coses de primera necessitat també, els continuen gravant amb un 10%. La vedella ha pujat moltíssim, en els últims 15 mesos ha pujat moltíssim la vedella, ha pujat al voltant d'un 25%. La vedella, el xai s'ha pogut anar mantenint, el pollastre també ha pujat. Els consumidors no són els únics que ho veuen una mesura ineficient. De fet, des de la FACUA denuncien que molts supermercats van pujar el preu dels seus productes per no reduir els seus marges de benefici. Consideren que el govern hauria d'haver posat un topall al preu dels aliments en comptes d'haver baixat l'IVA. L'executiu està plenament facultat per a la intervenció de preus. Otra cosa sería valorar sobre qué precios lo haría y a qué tipo de establecimientos afectaría la medida. Si comparamos la cesta de la compra de hoy con la de hace exactamente un año, está infladísima y si le quitamos la parte del IVA, pues no notamos apenas esa diferencia. Si la taxa d'inflació situa per sota del 5,5%, aquestes mesures deixarien d'estar en vigor el proper 30 de juny.